En una posició còmoda, imagina't que estàs al mig del bosc. Estàs envoltada de naturalesa. Sents els arbres que t'envolten, notes la terra com et sustenta, la vegetació, l'olor a bosc. Sents el ritme que hi ha en la natura. L'ambient que hi ha en la naturalesa. I notes la sensació que et porta la natura. Aquesta sensació d'un ritme més calmat, tranquil, on pots sentir pau, calma i alegria. Ara prens consciència de l'aire i l'ambient que hi ha en el bosc que et rodeja. I veus com aquest aire té un color, té un to, és transparent, però té una tonalitat. I veus com aquest aire, amb aquest color, comença a entrar a través de cada inhalació per al teu nas. I comença a tenyir de bosc, de naturalesa, tot el teu cap, tota la teva cara. I tota la teva cara comença a relaxar-se, a afluixar-se i a tenir una expressió de pau, de calma i d'alegria. Aquest aire de bosc també entra fins al teu cervell i el teu cervell es calma profundament, calmant així la teva ment. Sents com el bosc et torna al ritme original, el ritme de la natura, a recordar-te que ets un animal i que el teu ritme biològic és el dels animals. Un ritme de calma, un ritme de pau i juganer d'alegria. Tornes a prendre consciència del teu entorn, del bosc que et rodeja. Sents els arbres, els animals, el bosc. I tornes a veure com pel nas a l'inhalar entra aquest aire, aquest ambient de bosc i comença a calar cap al teu interior i va baixant pel coll.
A mesura que va baixant pel coll, tot el que toca ho relaxa i ho afluixa i ho retorna al ritme original, a un ritme de calma, pau i alegria. Aquesta substància de bosc es va extenent per als teus ombros, braços i mans. La substància de bosc es va extenent per tot el teu pit, tota l'esquena, tota la caixa toràcica, tots els teus pulmons s'omplen de bosc. Vas veient i vas sentint com el bosc està dins teu també. L'alegria del bosc, la calma del bosc, la pau que s'hi respira en el bosc. I continua entrant, baixant cap a tot el teu estómac, tota la teva esquena. Sents el bosc que et rodeja, t'abraça, i com va entrant el seu ritme, les seves olors, la seva vida a dins teu. I et va recordant qui ets i el ritme de la teva naturalesa, fent-te sentir cada cop més calma interna, més pau i més alegria, més joia en l'interior. El bosc va calant més profundament i notes com va entrant fins a la teva cintura. Fins a totes les teves cames. La substància de bosc entra fins als teus peus. I ara tot a tu i tot tu et veus i et sents profundament calmada, profundament en pau i amb una alegria constant en l'interior. Ara tu i el bosc sou una única cosa. No hi ha diferència. Sou el mateix ritme, la mateixa respiració, el mateix bategar. I ara, mica en mica, comences a moure les extremitats del teu cos i vas sortint de la relaxació fins a posar-te en posició de flor de lotus.